Contes clàssics. La caputxeta vermella. En un poblet al costat d'un bosc hi vivia una nena que li deien Caputxeta Vermella. Li deien així perquè li agradava molt la seva caputxa vermella i la duia a tot arreu, fins i tot per anar a dormir. Un dia, la mare de la Caputxeta Vermella li va donar un cistell ple de pa acabat de fer perquè el dugués a la seva àvia malalta, que vivia a l'altra banda del bosc. Es va mirar la Caputxeta amb una cara seriosa i li va dir: «Sobretot no surtis del camí fins que arribis a ca l'àvia, entesos?» La Caputxeta Vermella va somriure i li va dir que sí. Li va fer un petó i se'n va anar cap a casa l'àvia. Al cap de poc va entrar al bosc, cantant i fent saltirons, i no es va adonar que hi havia un parell d'ulls foscos i freds que la miraven des de darrere els arbres. Tampoc no va sentir el so d'uns peus sigilosos que la seguien. Llavors va arribar un tombant i de sobte un llop alt i gros va fer un bot i se li va plantar al davant. Que vas a veure algú, bufona? La meva àvia no es troba bé. Ostres, quin greu que em sap. El llop es va apropar a la Caputxeta amb un somriure maliciós i el sol li va fer brillar les dents. A una àvia malaltona li calen flors per animar-se. Doncs jo no n'hi porto. Però si al bosc n'hi ha una pila, per què no n'hi culls unes quantes? La Caputxeta es va recordar que la seva mare li havia dit que no sortís mai del camí, així que li va dir adéu al llop i va seguir caminant. Però al cap de poca estona va veure les flors preferides de l'àvia molt a prop del camí. Tampoc no eren tan endins del bosc i serien un regal tan bonic per l'àvia. N'hi colliré unes quantes. I va sortir del camí per entrar al bosc a collir 4 flors. El llop, que era molt llest, ho va veure i va arrencar a córrer. Va anar directe a casa de l'àvia i va trucar a la porta. Qui hi ha? Soc la Caputxeta i duc un cistell ple de pa. L'àvia va estar molt contenta que la seva neta l'anés a veure. Obre el baldó i passa. El llop va somriure, va passar i d'una revolada va agafar l'àvia del llit i se la va cruspir. Després va córrer a posar-se la camisa de dormir i la gorra de l'àvia. Va passar les cortines, es va ficar al llit d'un salt i va esperar. La Caputxeta Vermella no va trigar a arribar amb el cistell de pa i un ram de flors preciós. Va picar a la porta. Àvia! Sóc aquí? La Caputxeta es va fer enrere estranyada. Aquella veu no semblava la de l'àvia. Àvia, que estàs afònica del refredat. Ai, sí, maca, ho has encertat. Obre el baldó i passa. La Caputxeta Vermella va entrar a l'habitació, que estava a les fosques. Va obrir les cortines i va mirar cap al llit. Àvia, quines orelles més grosses que tens. Esclar, són per sentir-te millor. Es va acostar al llit i va mirar de més a prop. Caram, àvia, quines mans més grosses que tens. Són per abraçar-te millor, maca. La Caputxeta Vermella es va apropar una mica més, fins que va tenir el nas a tocar del morro del llop. Però, àvia, quines dents més grosses que tens. Són per menjar-te millor. En dir això, el llop va saltar del llit i va enxampar la pobra Caputxeta Vermella. En un tres i no res se la va cruspir. Llavors va sortir de la casa content i satisfet. Estic ben tip. Em penso que ho aprofitaré per fer una bona becaina. El llop es va estirar al costat de la casa i aviat va començar a roncar ben fort. I vet aquí que al cap de poc va passar per allà un llenyataire que va sentir els roncs i es va estranyar perquè sabia que l'àvia no roncava tan fort. Es va apropar a la casa amb molt de compte i va veure-hi el llop dormint com un tronc. Es va imaginar el que havia passat i el va obrir en canal. I Déu-n'hi-do el que es va trobar. L'àvia i la Caputxeta Vermella van sortir de la panxa del llop tossint i esbufegant. Tot seguit, la Caputxeta va agafar tot de pedres del jardí i va omplir la panxa del llop. L'àvia va treure fil i agulla i va cosir-li el ventre. Quan es va despertar, el llop va veure aquelles 3 persones i va intentar fugir corrents, però les pedres pesaven tant que de seguida va caure a terra mig mort. La Caputxeta Vermella va treure el pa del cistell i va parar a taula. El llenyataire, l'àvia i la Caputxeta van berenar com reis. Al vespre, la Caputxeta va tornar cap a casa, però aquest cop va vigilar de fer exactament el que la mare li havia dit i no va sortir del camí ni un moment.